A Catalunya hi ha vins que són elaborats amb raïm d'aquí, que estan elaborats aquí, però que no estan inscrits a cap de les 12 denominacions d'origen. Vins sense denominació d'origen. En aquest capítol us expliquem què és una denominació d'origen i per què serveix, i en el pròxim capítol us parlarem dels vins catalans fora de les denominacions d'origen. A Europa existeixen moltes denominacions d'origen. Fixeu-vos que tots els països, sobretot tots els països mediterranis, tenen protegides moltes denominacions d'origen en funció del que fa aproximadament un segle, l'any 1919, els francesos van crear que va ser les denominacions d'origen o el seu embrió. Es van crear per protegir unes zones molt concretes, sobretot xampany, conyac, que veien com, després de la Primera Guerra Mundial i amb els avanços tecnològics que havia produït, la competència cap als seus productes cada vegada era més gran i la capacitat de vendre a un preu on ells s'hi guanyessin la vida i poder, diguéssim, repartir el seu nom a nivell francès, però també a nivell mundial, cada vegada quedava més limitada per les còpies que s'elaboraven a altres zones. Això és una pràctica que en el món de l'alimentació, en molts dels submons de l'alimentació, s'ha produït i ha aconseguit protegir a nivell econòmic molts pagesos i molts cellers, però també ramaders i formatgers. Passa el mateix amb els olis, passa el mateix amb embotits. En canvi, per altra banda, no passa amb els cerealistes i les seves farines, que competeixen en un mercat molt més globalitzat. Tampoc passa el mateix amb altres sectors industrials, el tèxtil, qualsevol altre. Les denominacions d'origen, per tant, en teoria servien inicialment per protecció dels elaboradors. Però avui en dia, sobretot, ens serveixen a nivell de promoció, per poder explicar amb més facilitat que el nostre vi no és un vi de taula, sinó és un vi amb denominació d'origen, per tant, generalment ja té una certa qualitat, i segon, per donar una primera definició, que té dos vessants. La primera és on s'ha elaborat, una zona geogràfica, i la segona és una petita descripció de com serà aquell vi. Això ens passa en molts casos, com ara amb xampany, amb conyac, com us deia, no? També, amb Alvarinho, amb Priorat. Es defineixen bastant com serà el producte que tindrem a dins d'aquella ampolla. Però també s'han creat tantes denominacions d'origen que moltes d'elles no tenen un prestigi en realitat, i que en molts casos són una barreja de qualsevol vi que es fa en aquella denominació d'origen i no defineix quina mena de vi, tot i que avui en dia hi ha certs intents que això sigui així. Aquest fet, però, també ha generat que alguns dels vins que es fan a Catalunya estiguin fora de denominacions d'origen. Bé, en el pròxim capítol us explico vins catalans fora de denominacions d'origen. Salut!